A 3 curses perquè s'acabi el Mundial de Motociclisme, la lluita pel títol en la màxima categoria segueix ben oberta. La victòria d'Andrea Dovizioso escurça les diferències en la classificació general. El pilot italià és ara mateix a 11 punts de Marc Márquez, que segueix com a líder de MotoGP. Maverick Viñales està a 41 punts i, per tant, a 3 curses per acabar el campionat queda pràcticament descartat. El títol de MotoGP, doncs, és cosa de dos, Márquez i Dovizioso, dos pilots que són un exemple. Ho han donat tot en una lluita al límit fins a l'últim revolt del circuit de Motegi i després de la batalla sobre l'asfalt humit s'han abraçat somrients al parc tancat, on Dovi ha celebrat la victòria i Marc Márquez el seu podi número 100 al Mundial. És el pilot més jove que arriba a aquesta xifra. Com va passar a Àustria, Márquez i Dovi han protagonitzat una lluita al límit en les últimes voltes, amb avançaments d'alta tensió entre tots dos. Qualsevol tenia opcions de vèncer sobre un asfalt moll en unes condicions molt delicades. Tots dos han mostrat un pilotatge excepcional. A pocs revolts per al final, Marc ha relliscat i semblava que anava a caure, però, com un malabarista, ha salvat la situació. Ha perdut uns metres i, mentrestant, Dovi se li ha acostat i l'ha avançat a la recta del darrere, en la frenada més forta del circuit. El Honda no s'ha donat per vençut, però el de Ducati tenia la bona trajectòria i s'ha imposat. S'ha reduït l'avantatge de Marc com a líder fins als 11 punts sobre Dovizioso. Viñales és tercer a 41. Un gran espectacle, els dos pilots que juguen al Mundial, ens hem jugat la cursa fins al final. Ho he provat tot, però avui amb molta més aigua a la pista, la veritat és que em costava